amb aquesta diada. Anem a preguntar-li al Quico Sallés. Quico, bona nit. Un aplaudiment pel Quico, també. Home, què tal? Veus en la motxilla? Home, primer dia a l'escola. No porta tot. Escolta, què? Serà polèmica aquesta diada o no? Home, jo crec que sí. De fet, ja ha començat a ser polèmica només amb el cartell. Amb el cartell. Un cartell que ja ha generat, ja ha aixecat, la posició ha posat, el crit al cel. Més que res per tot el format, si us fixeu, d'aquest cartell que anuncia, com sempre, els actes institucionals que combinen tant, que organitzen tant el govern com el Parlament de Catalunya. De fet, la simbologia és molt simple. Són aquests precintes de cinta americana, que per sota es veu el rivet vermell del que seria la senyera. Aquest precinte identifica l'article 155 i a partir d'aquí el que volen traslladar, el que són les institucions catalanes, és un acte dedicat sobretot al que consideren les llibertats manllevades, els drets manllevats i sobretot els presos i els exiliats polítics. I això, evidentment, està considerat per tota l'oposició que va sortir en trompa a dir que era un acte sectari, excloent i partidista. I que, per tant, s'autoexcloien de participar-hi. Per tant, polèmica pel cartell, polèmica també pel que fa a l'acte institucional de la diada. Segurament sí que hi haurà. Sí, el contingut sí, perquè el contingut també és molt simbòlic. El contingut, de fet, varia molt el que és l'atrezzo o el que és el guió dels darrers anys. Enguany el que faran serà sortir des del Palau del Parlament, d'acord, a 8:45, amb la flama del Canigó. No és baladí que utilitzin el que és la flama del Canigó, perquè el que volen representar és la llum que torna al Palau de la Generalitat. És a dir, la llum que il·luminarà i traurà la foscor del 155 del Palau. En aquest trajecte, que serà una marxa per la llibertat, que col·lideren, en aquest sentit, tant el president Torrent com el president Torra, arribaran fins al Born. Allà sí serà la senyera amb el cant de la senyera, hi haurà una guàrdia d'honor dels Mossos d'Esquadra, d'acord? I s'arribarà fins a la plaça Sant Jaume. A la plaça Sant Jaume és on hi ha la traca final. La polèmica. Aquí arriba la polèmica. Aquí arriba la polèmica, segurament. És un acte dirigit per Lluís Danés, la qual cosa ja promet, i a més hi haurà projeccions, hi haurà actuacions musicals, una de les que hem vist, d'acord? Però, a més hi haurà missatges. Tot apunta, i se sospita, que potser hi haurà missatges dels presos polítics, o potser dels exiliats. Això podria donar-se aquest cas. De fet, hi ha hagut canvis a última hora. També se sospita que pugui ploure el dilluns. Per tant, que no passi el dimarts aquest acte. És a dir, tot encara és molt obert. Però el que sí que ens diuen, gent que ha vist i que està treballant en tot el que és aquest muntatge, que si el cartell ha estat polèmic, preparem-nos perquè la polèmica estarà servida. Fins i tot és un acte molt personalitzat, perquè el president Torra, aquest acte en principi estava pensat que fos al plaça Sant Jaume i tothom assegut, i en canvi ha imposat que tothom estigui de peu dret. Tothom a peu dret? Tothom a peu dret. Caram. Per si s'ha de sortir corrent, poder. Sí, a la vista com estem. Doncs mira, agafa la motxilla, si vols, i vés tirant cap a plaça Sant Jaume. I ja vaig passant cap allà, perquè tenim feina. I agafa allò. Gràcies, Quico. Vinga, bona nit. Adéu. Pablo.